Si mirem enrere, era gairebé impensable, no?, que una dona pogués dir obertament no, és que jo no tinc desig de ser mare, no? I no vull ser-ho. Però això no vol dir que, diguéssim, els paranys s'hagin modificat, diguéssim, amb aquest aspecte completament. Els arquetips, com deia abans, continuen persistint. Potser no li llançaran pedres, dit així metafòricament, però pedres físiques, però algunes pedres verbals sí que podran arribar-li. És a dir, el tema no està suficientment superat a nivell social i cultural. O sigui, jo em trobo amb dones que m'ho expliquen, m'ho venen a dir, no? Bueno, és que em sento qüestionada, no és amb el grau d'abans, però encara passa això. Perquè la feminitat pot englobar la maternitat, però no la completa. És com si poguessin dibuixar un cercle, a dintre hi ha la maternitat, però ocupa un espai. La feminitat és molt més gran.